És impossible que hagi passat. Aquests mots que desbarren, l'alè que els empeny perquè vadin els meus llavis com les portes d'emergència d'un teatre en flames, potser diuen la veritat? I això no ha passat, si no ha pogut passar. I en algun lloc on el temps és l'espai sense temps, on res de cruel mai no passa, tot perdura com l'instant abans de la desfeta, i jo sóc a les portes d'un teatre cada cop més ple de mi, de flames, davant del conserge inflexible que em barra el pas amb l'argument que la funció ja ha començat. Em regales una laca roja d'ungles, potser perquè ignores que mai no me les pinto, o potser perquè ho saps. El flascó batega fort, itinerant per la cambra, a voltes arraulit dins del palmell, desconcertat com jo. Sota el tap que no cal descargolar, hi veig de tot. Transfusió en miniatura per a una vena desolada, llum de muebler sobre el capçal del món i un somni lacrat que viatja molt lluny, al futur, quan em vingui el rampell de pintar-me un ungle i assenyalar una estrella o esgarrapar la boira, que ara me l'oculta. Al principi era una sola xifra, de vapor, dibuixada en el vidre, caminant a peu coix al mateix pas que la immortalitat. Després van ser-ne dues, batents de fusta d'una finestra amb frontisses olioses i paisatge nòmada. Encara més tard, ja al pic de la muntanya que es veia algunes tardes des de la finestra, els dos números de vapor i fusta van haver de triar, o convertir-se en soldadets de plom i rodolar pendís avall, o arrencar el vol mentre era el plom qui s'estimbava com un arnès desballestat. Ara, sobre el baf dels vidres, ressegueixo amb el dit el contorn de dues ales a banda i banda d'un parapent.